Al final, evidentment, l'equip fora de casa està demostrant una solvència i competir, que a casa ens està costant molt més, quan sempre ha sigut al revés, i hem sigut molt forts a casa i a fora hem anat sumant el que hem pogut. 8 dels 10 punts que teníem els hem fet fora, per tant intentarem anar dissabte al camp del Sant Feliuenc i intentar sumar 3 més. Evidentment sabem quina és la nostra assignatura pendent i evidentment sabem que si haguéssim sigut forts al Vilar, possiblement amb els números que han fet fora de casa estaríem en un altre lloc a la classificació. O sigui, els equips quan juguen fora no tenen cap tipus de pressió perquè els camps estan buits, i quan juguen a casa amb l'escalf i el recolzament de la seva gent no el tenen. Per tant, crec que és una situació que s'hi estem trobant tots els equips i no crec que tingui res a veure amb el fet de que l'equip estigui millor que fora, que a casa. Ho puc atribuir més al sentit de que fora de casa l'equip contrari és el que realment ha de portar el pes del partit, ells són els que juguen a casa i han de proposar i intentar guanyar, i nosaltres en aquest sentit l'equip està més còmode quan estem una mica més a l'espera i a partir de robar i de transicions els hi podem fer mal. Sabíem que aquests 10 partits de la segona volta per nosaltres eren finals si volíem tindre aspiracions a la segona fase. Crec que hem arrencat millor la segona volta que no pas la primera, però la lectura que fem nosaltres és aquesta. Cada setmana és una final, cada setmana intentarem sumar 3 punts, si podem sumar-los, perfecte, si només ne podem sumar un, bo és, i si no en podem sumar cap, no tenim cap altra més opció que plantejar el partit bé de la setmana següent i entrenar bé per arribar a la següent setmana i intentar tornar a sumar en 3. Crec que l'equip, a poc anem fent passets endavant, crec que l'equip està millor ara que fa un mes, hem après més a competir. Els 3 últims partits són una mostra clara de que crec que l'equip està millor. La línia és aquesta, competir bé els partits com estem fent ara i intentar cada setmana sumar en 3. Que no podem sumar en 3, un, i si no podem sumar, doncs a pensar en el següent. Som conscients de que la primera volta no va ser del tot bona i no van fer els punts que haguéssim volgut fer, i el plantejament de la segona és aquesta, partit a partit, no mirar més enllà, però sobretot afrontar-ho amb il·lusió, afrontar-ho amb ganes, sent conscients de que estem a temps encara d'arribar a la segona volta amb un número de punts que ens permeti competir-la, però sobretot el que dius tu, intentar-ho disfrutar, treure's aquesta sensació de pressió i d'angoixa del damunt, perquè no ens genera res bo. Bueno, crec que Sant Feliuenc és... Cada equip té les seves coses i cada equip intenta fer les seves coses d'una manera o d'una altra, però no varia gaire amb els plantejaments potser de Castelldefels, d'Igualada, inclús, encara que ara no estiguin massa bé. Són equips que no arriesgaran en situacions que no necessiten arriesgar, que intentaran esperar que tu cometis una errada per ficar per davant en el marcador, que segurament ells a nivell defensiu no et regalaran res, que són un bloc compacte, que estan molt junts, que costa que els hi facis gols. És un equip que et ve d'empatar a Manresa la setmana passada fallant un penal, o sigui que haguéssim pogut guanyar. Per tant, i aquí ens van guanyar 0-3, no necessitem més inputs del Sant Feliuenc que aquests. Per tant, sabem que serà un partit com els últims que hem jugat, on les ocasions de gol crec que no abundaran i on l'equip que estigui més fi a les àrees serà el que tindrà més opcions de guanyar.